la raó per la que han lluitat els veïns i les veïnes de Nou Barri, de la taula unitària, és que això seria una plaça d'homenatge, en realitat no a una república concreta, sinó als valors republicans i a la idea de república, no? Una idea, la de república, que està vinculada a una aspiració històrica de radicalitat democràtica, a la idea d'igualtat, a la idea de llibertat, a la idea de fraternitat entre els pobles, a la idea de virtut cívica i a la idea, en definitiva, de construcció col·lectiva del que ha de ser el bé comú en una societat. Creiem que avui és un dia que ens permet, doncs, anunciar un altre pas en la lluita, en la reivindicació d'aconseguir aquest espai amb el nom de la República. Ara el que pertoca és que el proper 2 de març, en el plenari del districte Nou Barris, portarem, per tant, a aprovació definitiva i a debat també amb la ciutadania, amb els veïns i veïnes i amb la resta de grups polítics presents en el marc del propi plenari, per tal que això, com deia, s'aprovi definitivament i que després, doncs, es formalitzi amb un expedient concret que es convertirà en un decret que acabarà signant l'alcaldessa de la ciutat.